Bona nit! Què? Com portem el fred? A veure si es van unint personetes i us explicaré coses i avui també dibuixarem, així que... hola, Helena, hola... Igual avui hi ha molta gent nova perquè ha arribat en aquest conte 1.000 persones avui! Sí, flipat! Hola, Isabel! Hola, guapes! Vaig avisar al grup de WhatsApp que estic aquí, el grup VIP i el grup de la classe de l'altre dia, val? Perquè així ningú s'ho perdi. Val? Ara estic per vosaltres. Vaig a posar també una cosa aquí al directe perquè avui dibuixarem una lletra senzilleta perquè la pugueu fer totes. Avui que fot aquest fred, vale? Aquí no, aquí i aquí. Vinga, ja estic per vosaltres. Ara vaig a posar això. 37 persones amb un pim-pam. Gràcies. A veure, m'agradaria saber si ara aquí hi ha gent nova que m'ha conegut avui, per casualitat. Jo sóc la Marta Palau, que ha vingut aquí al directe a través del reel aquell de la Bet. Us ha agradat el reel de la Bet? L'heu vist? Hola, Bea! Moltes cares conegudes. La Glòria també. Mira, la Glòria ha entrat a l'ABC Floral avui. T'envio la informació. Vale? Poso aquí els que... Ara parlem una miqueta d'això, perquè a les que teníeu dubtes, t'envio la informació. Vinga. Informe, he deixat una... És que no sé per què no ho enganxo i després ho copio un ganxo, no hi penso mai. Vale? A veure, anem ara aquí a... Fijar comentari. Perfecte. Doncs... No, avui jo ho faré, ho pots fer amb un foli, farem una lletra. Jo utilitzaré... Hola, Eulàlia. L'Eulàlia també ha entrat a l'ABC Floral. Qui no sàpiga què és l'ABC Floral, que posi ABC als comentaris i a veure si funciona això que he fet, que rebreu la informació. Vale? Sí, jo diria que sí. Ho podeu posar, sisplau? Si poses ABC i així m'ajudeu a saber si funciona bé, si no ho hauré de tocar. Bona nit. A veure. Espero que arribi tothom, que m'ha dit que hauria bastanta gent. Vale. ABC, a veure. Vale, sí, funciona. Gràcies, molt amables, de veritat. És que així m'ajuda, perquè si no, si comença a funcionar i no va, després jo la lio. Gràcies, moltes gràcies, molt gràcies, Tele, no sé què, Greta, Dària, vale. Doncs ara, les que heu posat ABC, ja teniu el vostre missatges privats, el que és l'ABC Floral. Hola, les meves alumnes de Mallorca, que jo havia d'estar a Mallorca avui. Havia d'estar a Mallorca, amb elles, però han passat unes coses que no puc explicar perquè si no posaré a plorar. Així que, gràcies, boniques, gràcies. Doncs bé, jo sóc la Marta Palau, per si hi ha gent nova per aquí, que... M'estimeu, jo també vosaltres, les meves alumnes estimades. Perquè avui ha arribat molta gent nova al meu Instagram i això em fa molt feliç perquè com més s'extengui el meu missatge, doncs més persones seran felices, perquè el dibuixar dona felicitat. Jo avui us vinc a explicar l'ABC Floral. Mireu, l'ABC Floral, les que esteu al grup de WhatsApp, les que us vau apuntar a la classe gratuïta... Tu estàs a l'ABC Floral i al racó, fantàstic. Doncs val 27 euros. O sigui, primer us ho dic, 27 euros. O sigui, Marta, jo estic a l'ABC Floral? Sí. No, és el mateix ABC Floral, vale? Algun dia farem alguna altra cosa, no patiu. Vale? Ara de cara a aquest any no, però l'any que ve segur, val? Gràcies, Marta, gràcies, guapes. Tu ja ets, tu també, vale? Doncs són 27 euros. I mireu, a veure, 27 euros, que teniu 6 vídeos,
on fer lletres com aquestes, que us ensenyo, val? Així de boniques, val? Inicials que podeu regalar. El PDF tan preuat de les meves flors en punta fina, vale? O sigui, i teniu les 27 lletres de l'abecedari inicials perquè les pugueu regalar, perquè pugueu passar aquest moment de calma, perquè pugueu compartir amb la família una tarda de diumenge, ara que començarà, que fot aquest fred, vale? Que les podeu fer amb la canalla, que puguis fer la inicial de la tieta, no sé, és que podreu fer tantes coses. Teniu alguna pregunta a les que esteu al grup, si esteu per aquí? Vale? Estàs també a l'ABC, molt bé, és que ja tinc moltes alumnes. Sí. Et passaràs el link, mira, si t'interessa, que Consori, que ets nova, posa ABC aquí als comentaris, igual que has escrit, escriu ABC, i allí t'arribarà tota la informació i tindràs accés per entrar-hi, d'acord? A veure, gent, comprar l'ABC floral, el racó pati... Tot, és molt guai, gràcies, Clara. Izaskun, sí, ja me'n recordo que et vaig dir que tenia una amiga que es diu Izaskun, jo ara. Tu tens el racó creatiu, l'ABC floral, el Nadal creatiu, tot. Mira, ara acaba d'entrar una personeta. Anem a veure qui és, que a mi em fa molta gràcia saludar a les persones que entren. Dibuixarem, perquè com que hi ha molta gent nova, farem un dibuix d'una lletra, ho faré en el meu blog, en els meus blogs creatius, que són aquests 12x12, que la Bacus estan esgotats, m'han dit, però que, bueno, que els reposaran, perquè esteu fent... Vale? Perquè són blogs petitons que va molt bé de... Anem a donar la benvinguda a la última persona que ha entrat a l'ABC Floral, que és preguntem si està per aquí, que és la Iolanda. Val? Iolanda, benvinguda a l'ABC Floral. Estàs al racó? Vale, molt bé. Tu també ho tens tot i molt contenta, Cefa, gràcies. Sí, perquè us n'heu adonat que dibuixar aporta molt de benestar, aporta calma mental, aporta estones de retrobament amb tu mateixa. I heu de pensar, avui pensava, quan us dic, no, és que jo no sóc creativa, quan me veniu amb aquestes històries, no? Primer, som humans i els humans som creadors per naturalesa. I penseu que tot el que us envolta, sabeu on ha començat? Tota creació ha començat a un llapis. Tota creació ha començat amb un llapis. Una cullera que tingueu per casa, una làmpara, el cotxe que pugeu, el volant que algú ha dissenyat. Tot ha començat per un llapis, una idea que ha passat per un llapis. Va? O sigui, la creació és això. Sí, totalment cert, després de dibuixar em sento tan bé. Va, doncs avui dibuixarem aquí una miqueta, farem una... Us en recordeu que l'altre dia vam fer aquell tramat que us va agradar tant? Doncs farem una lletra amb aquest estil i a dins hi posarem unes flors, vale? Us sembla bé? Tu de moment està així, perfecte. Val? Hola, Pepi! A més, és que hi ha una quantitat de contingut. Mireu, en aquest ABC hi ha 27 lletres dibuixades per mi perquè us inspireu. A més, és un PDF que el podràs imprimir, si és per ús propi, el podràs regalar, el pots marcar, la E t'agrada, doncs te dius a l'Hisenda, doncs te la imprimeixes i te la penges, la meva lletra, val? Però la idea d'això és que tu facis les teves a través del que jo t'inspiri i de lo que tu creis. Per exemple, hi ha una Y, val? Ui, m'agrada molt aquesta Y, però vull fer una N. Doncs aquell disseny de la Y el traspasses a la teva N. També teniu el PDF amb totes les inicials perquè les pugueu calcar, d'acord? Perquè les pugueu imprimir i calcar, val? I només són 27 euros. Vosaltres sabeu aquests 27 euros el que us aportaran a la vostra vida? Ho sabeu? Ho sabeu? A vegades, a veure, dieu-me què et compres per 27 euros. Val?
No us perdeu l'ABC floral, gràcies Helena. És pura inspiració, la Marta és la mestra més generosa que pugueu tenir. Jo ja soc l'ABC floral racó, soc... Sí, t'has fet aquest regal. És el regal més esplèndid que t'has fet mai. Oh, que bonic això que em dius. Mireu. Una cosa. Fins avui a les 12 de la nit. O sigui, després ho tanco. I sabeu per què ho feia, això? Avui al racó has descobert pintar amb ceres i és meravellós, clar que sí. És que ningú t'havia ensenyat a utilitzar les ceres d'aquesta manera, eh? Mira què em diu Tu l'has comprat avui, no has tingut gaire temps per mirar-ho, però realment és una ganga tot el que hi ha per només 27 euros. És que és així. Espelme, te compres un jersei que t'has posat una vegada. Vale? Són coses que passaran i que això és el que t'aportarà de benestar. Perdó. És que no té preu, no té preu. Que està molt bé tenir coses i el que sigui, o passar-te una tarda al cine, t'acosta una entrada al cine i unes palomites, unes crispetes, val? Vull dir que... avui el racó has descobert... mira això. Mira, benvinguda. Ha entrat una altra persona. Gràcies, gràcies, gràcies. Ja veureu que les gràcies... Us en recordareu d'avui? Del dia que vau entrar a l'ABC? Vale? I sí, l'ara és meravellós tot ell. D'acord? I crec que, com que us dic, no?, que retornem a les nostres nenes petites, que tornem a aquell benestar, que ens van coartar la creativitat, les ganes de fer coses, les ganes de crear, perquè com que l'art no serveix per res, i l'art és salut, d'acord? Igual que exercici és fer salut, l'alimentació és fer salut, vale? Però l'art també és salut, i això és el que pot aportar a les vostres vides. Va, som 145, vinga, 150 i comencem a pintar. Així que envia aquesta avioneta que tens aquí sota, envia-ho a gent perquè es connecti, val? I em coneguin, i totes aquestes persones que avui heu vingut al meu compte, si estàs veient el replay, el abeto lo he hecho en un folio con acuarela, no, ho he fet amb un paper mix media, vale? De la marca Canson, mira, que t'ho poso aquí, t'ho escric perquè ho vegeu, vale? O un paper d'aquarela també ho pots fer, ho escric perquè ho vegeu. Us ha agradat, l'abet? Vale? Aquí ho veieu, marca Canson. Vinga, que em falta una i comencem a pintar. Penseu quina lletra voleu fer, poseu intenció a quina lletra, si vols fer la teva inicial, si vols fer la teva parella, la del teu fill. Penseu que totes aquestes lletres que fareu seran per regalar i la gent fliparà amb el que feu. Ara us explicaré més cosetes. Mentre pintem us explico cosetes. Mira, 54, toma. Comencem a pintar, la J faràs, val. Ara per dibuixar-la, com que no tenim... Mireu, utilitzarem aquesta cosa que vam fer, val? Us ensenyaré a fer amb la lletra, val? Vaig a posar el trípode i ens hi posem. 156, gràcies. 163, gràcies. Vinga, giro el trípode, poso el reixós. Jo ho farem retoladors, que és una cosa que té tothom. Si voleu fer amb llapisos de colors, amb llapisos de colors. Però jo us ensenyo una manera de fer i després vosaltres ho apliqueu com vulgueu, val? Una C, val? I retoladors de punta fina. Jo tinc aquí un 01, un 05, el que tingueu. Un retolador negre que sigui permanent. Està bé que sigui permanent, vale? Algú té algun dubte del racó? Perdó, de l'ABC, al racó ja estan tancades les portes, no es pot entrar fins que tornem a obrir. Benvingudes a tots els que vau entrar, que vau ser valentes. I l'ABC és aquest tastet perquè us doneu permís per prioritzar-vos, perquè per 27 euros no sabeu el benestar que us aportarà, podreu compartir amb la família, amb la canalla, aquests dies d'hivern que ara venen, aquestes tardes, vale? Per fer un dia de festa, que es junta tota la família. Vinga, anem a dibuixar amb un vídeo, totes aquestes coses que les famílies fem els dies de Nadal, en vez de jugar al bingo, ara us poseu a dibuixar. Vinga, giro, val? Giro i ens hi posem. A veure, que vaig a donar la benvinguda a la persona que ha entrat, que em fa molta gràcia quan entreu en directe, que estigui aquí els directes. Ha entrat la Núria. Benvinguda, Núria. Estàs per aquí? Les lletres negres sí, estan en l'ABC. Sí, estan tot el PDF de les flors, aquell
que us agrada tant que us regalo la classe gratuïta, però les meves alumnes ho tenen. O sigui que giro això, vale? Estàs feliç, Marta? Ja ho sé, Emi. Al final, la tecnologia no ha de ser un impediment. A vegades em dieu això, les que sou no tecnològiques, doncs heu de demanar ajuda, vale? A més, sabeu què passa? Que allà on tinc jo allotjat els cursos, tenen una aplicació, ara se'm trabucarà el mòbil, un moment, que poso això en ordre. Hi ha una aplicació que va molt bé per les que no teniu ordinador i no, ho podeu veure des de l'aplicació. Mira, benvinguda, ha entrat una altra persona. A veure, que poso ordre, no us atabaleu. Jo, les que sou noves, que avui és el primer vídeo que veieu, sóc una miqueta així, però amb altres coses, lo important ho tinc clar. A l'ordre, no, però lo important ho tinc clar. D'acord? El meu cap va a 100 per hora i per això el dibuix aporta tant de benestar a la meva vida. Vale, pintarem així. Va, fantàstic, m'encanta. Vinga, a veure qui ha entrat ara. A veure, que no ho veig. Ah, no, la Núria, ja ho he dit, no? Vale, sí. Ha entrat la Núria? Ah, no, una Montse. Ha entrat la Núria, després la Montse. Vinga. Som-hi. Anem a fer... A veure com me poso. Primer ens dibuixarem la lletra amb el llapis. Veus, ara ja no sé on l'he posat. Un moment, Però com pot ser això? Com pot ser? Ah, mira, això ho tinc a la mà. Perdoneu, no us passa a vosaltres això? Que busqueu les ulleres, les porteu posades? Vale? Vinga. Sí, vinga, som-hi. Ho veieu bé? Es veu bé? Se m'escolta bé? El que dius? M'encanta la làmpada de sobretaula graduable. L'he buscat però no en trobo cap de semblant. No sé quina làmpada de sobretaula m'estàs parlant. Vinga, ABC, molt bé. Poseu ABC, allà veureu tota la informació, que està tot ben explicat. Val? Vinga, anem a fer... Jo no sé quina lletra faig. Quina lletra voleu que faci? Vinga, va, la primera que em digui la lletra, faig la lletra que em digueu. La primera que la posi. En Petu et passa el mateix. S'escolta bé? La P. Vinga, doncs la P. La P de Palau. La P ha sigut la primera. La Marina Bas ha sigut la primera de posar la P. Val? Farem una P de pal, vale? Intenteu dibuixar... Mireu, per dibuixar-vos una lletra, el que heu de fer és que no tinc aquí foli. Bueno, si ho faig aquí darrere, mireu. Es veu bé, primer que tot... Vale, mireu. Per fer una lletra, per exemple, la voleu fer gruixuda, el que heu de fer... Aquí he de posar el llum. El que heu de fer és, per exemple, si fas una C i la vols fer gruixuda, el que has de fer és, ara així perquè no tenim amb què calcar-ho ni res, vale? És, te fas 2 ratlles aquí i ara el que li fas el gruix. Val? No importa que no et quedi igual. I ara el que fas esborres la línia del mig, vale? S'entén això, per fer les lletres gruixudes, com ho heu de fer? Vale? M'explico? Vinga, va. O per fer una N, si són de pal, fas els dos, val? Una A que és fàcil, i llavors juntes d'aquí fins aquí, vale? I esborres això. Per fer una A igual, fas una A així, ara li fas així, i ja està, vale? S'entén? Ho enteneu, això és fàcil, no? Ho he fet així ara a lo bruto, vale? Una D igual, si tu fas la D, llavors li fas aquí, aquesta ja la tindries, però si la vols fer més gruixuda, doncs te la fas així. Vale? M'explico? Sí? Som-hi, va? Vinga, va, dibuixem. Però penseu en això, que l'ABC floral ho passareu estones superguais. Si estàs veient el replay, també posa ABC i t'arribarà la informació, si no per ara, per un altre dia. Vale? Acaba d'entrar l'Àngels, no ho he vist això? Molt bé, Àngels, benvinguda. Estàs aquí? Les que heu entrat ara que esteu aquí o què?
Vinga, vaig a fer una P. Ja veureu que farem una cosa superbonica avui també. Bueno, cada dia fem coses boniques. Jo em faig una P, la P de Palau. La farem gruixudeta, farem una P gruixuda. No us importi si no us queda recte, val? L'important és que aprengueu el que farem, val? I després ja vosaltres ja ho replicareu. M'explico? Veieu? Hi tenim el forat i la P. Vale? Ara esborro això. Penseu que podeu entrar avui fins a les 12 de la nit. I per què ho faig això? Doncs, per això us dic, perquè us prioritzeu. Perquè si ho tinc avui, ja ho faré. No, llavors no ho feu. No ho feu perquè sempre es passen per davant coses. Quantes vegades has comprat un joguet que t'ha costat 30 euros per la canalla i ell s'ha quedat? Val? Doncs ara el que has de fer és invertir-los amb tu, aquests diners. Vinga. Val, jo ja tinc la meva P. M'ha quedat aquí, així. Si la veieu torta és perquè això està tort. El meu trípode està tort. A veure si puc posar més recte. És que, de veritat, m'he de comprar un trípode que em funcioni bé. En sèrio, no puc més ja amb aquest. Tinc dos i tots són una caca. Vale. A veure, també m'agradaria saber si avui hi ha gent nova per aquí que m'ha conegut avui per primera vegada. Vale, estaria guai. Mireu, ara el que farem serà aquí farem línies així, faré línies així. Vale? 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 I ara aquí li faré línies així. Ja veureu que això ens quedarà superbonic. Vale? No ho compliquem, fem una quadrícula, vale? Com si fos un damero. No importa que no es quedin iguals, al contrari. Vale? I ara el que farem serà, amb el retolador de punta fina, repassem tot. Val? Repassem tot. Mireu. A veure, una cosa que aquí... Mentre esteu repassant, com aneu? Aneu repassant? M'espero? Vinga. A veure, segur que per casa tots teniu retoladors i coses i els podeu rescatar per fer l'ABC floral. Per començar, no necessiteu grans inversions en material. Amb el que teniu a casa segur que fareu. Vale? Seguríssim que fareu. Estic convençudíssima. I l'ABC floral és això, il·lustrar lletres que després les podràs, jo què sé, amb una samarreta, les pots retallar i posar-les en un àlbum de fotos, saps? No sé, la portada, la tapa. Vale? Punta fina, repassem. Vale? No busqueu la perfecció, sinó l'aprenentatge, d'acord? Sempre, què us dic sempre? Que abraceu la imperfecció. Que esteu aprenent una cosa i que si no queda bé el primer dia, quedarà bé el segon. I si no, el tercer. Vale? Aquí també vaig a fer una miqueta més diferent. Vale? Com porteu? Us ha anat bé dibuixar la lletra o què? Molt bé, Montse. Sí, totes les que poseu ABC, després quan acabem el directe, aneu als vostres missatges privats i allí veureu tota la informació, vale? D'acord? Vale? Molt bé. Ja veureu que només són 27 euros, que això tu gastes amb menys i res, amb un cistell per posar enredos. I després l'has de tirar, saps? Jo què sé, o amb una compra impulsiva a l'Amazon, jo què sé. Sabeu? I el que passa aquí és que això ho tindreu per sempre. I per sempre i el benestar que us portarà. Ara el que farem? Us en recordeu les que vau ser l'altre dia, si no ho torno a explicar. Ara el que hem de fer és, aquí, repassem així i
el que fem és pintar aquests angles, ho veieu? Vale? Li fem que els angles no siguin... Aquí també li farem així. Que els angles no siguin rectes, sinó que li fem molt ben invertits, clar que sí. És que, ja veureu, és que li traureu un suc que ni us ho imagineu. Ni us imagineu el suc que li traureu a l'ABC Floral. Perquè per 27 euros... Mireu, saps allò, a vegades, no sé què regalar, no? Perquè com que vivim en un món que tothom té de tot, vale? No sé què regalar. Doncs li fas un acte d'amor i li regales la seva inicial, que fliparà, vale? Un dia et conviden a un sopar. Tu vas comprar i és molt xulo, moltes gràcies. O un dia et regalen, te conviden a un sopar, vale? I jo què sé, la família són 4, o una parella. Doncs val, està molt bé que portis una ampolla de vi, però l'ampolla de vi us la beureu, o els postres, vale, que està perfecte. Però si els hi portes una lletra feta per tu. Que la pròxima vegada que vagis en aquella casa ja veuràs com la veuràs emmarcada. Pots combinar, pots fer paraules amb les lletres també, vale? Es poden fer moltíssimes coses. Moltíssimes coses. Vale? Esteu veient el que estic fent? Què és? Vale? Ho veieu? O li regales l'ABC Floral. Sí, això també, que això ho he dit avui en el grup perquè com que hi ha gent que m'ho pregunta, doncs vaig a dir-ho, vale, també? Que el podeu regalar. Per regalar-lo, ara amb amics invisibles i coses d'aquestes, el que heu de fer és fer la compra amb el correu electrònic d'aquella persona, ella rebrà l'accés al seu mail, llavors tu li truques i li dones la sorpresa. Ei, mira, el meu regal, vale? Mira el correu electrònic, que tens un regal a la bústia d'entrada. I això és molt xulo. S'entén el que estem fent? Ho esteu fent amb mi? Mira, 180 persones, 182 persones. Veieu que m'ha quedat com a desquadrat, que no ha quedat quadrat, no passa res. A vegades feia les coses intencionadament, o no, o són accidents. Heu d'abraçar la imperfecció, fluir en el procés, no rendir-vos, seguir endavant, val? Perquè a vegades el que tenim al cap, el que acaba passant, són coses diferents. I els accidents a vegades ens porten sorpreses que no imaginàvem i queda més xulo que el que nosaltres havíem pensat. Val? Perquè nosaltres no ho sabem tot. Sabem coses, però totes no. I el procés creatiu també és una miqueta això, deixar-se anar, deixar-se fluir, perdre el control, vale? Que som tan controladores. El control, en definitiva, és por. Vols controlar i no es pot controlar perquè tu no saps què esdevindrà. Vale? Vinga, poquet a poquet anem fent la lletra, li fem els angles i ara esborraré el llapis quan acabeu. Esteu fent, no? Posa ABC si estàs veient el replay i rebràs la informació per entrar a l'ABC Floral, vale? I les que esteu aquí també poseu ABC i rebreu la informació. Ja us dic, és que a mi, ara com que estic aquí super tan mal posada, me quedarà com me quedarà, però és que m'és igual. Vale? I ara entendreu el que farem. Que quedarà molt xulo. Farem una cosa diferent a la que vam fer l'altre dia, perquè com que és l'ABC Floral, jo vull que hi poseu elements orgànics de flors. Les meves alumnes de Mallorca, com estan? Deuen estar sopant, s'han trobat elles més guapes totes. Jo havia de ser a Mallorca, però no ha pogut ser. Doncs no passa res. Vale?
Has de fluir amb la vida i ja està, no passa res. I avui, com que tinc una preocupació molt gran, doncs això me farà bé. Ja us l'explicaré quan hagi passat i tot estigui bé. Vale? Aquí també li repasso això com a més gros, més gruixut. Vale? Aneu fent? Ho esteu fent? Molt bé des de Mallorca, molt bé. Per les que dieu que no sabeu dibuixar, a veure, el que us dic sempre, totes sabeu dibuixar, totes sabeu dibuixar. Per favor, no oblideu el dibuix, no oblideu la creació de qualsevol tipus. Si és que sempre ho dic, els humans som éssers creadors. Val? Tot el que us envolta ho ha creat algú. I tot ha passat per una idea, sempre ha passat per un llapis. Val? Vinga. A veure... Com ho tenim, això? Segueixo o m'espero una miqueta? Ara espereu a que eixugui una miqueta i llavors repasseu amb el repasseu, li traieu a la goma, vale? Vinga. S'ha parat el vídeo? En sèrio? No, està aquí, no? Espero, vale, espero. Va? Doncs mentre vaig a esborrar la goma, jo crec que la meva ja estarà. Faig així una mica. Bueno, mireu, acaba d'entrar una altra persona. Anem a mirar qui és. Me fa molta il·lusió quan us dono l'entrada aquí en el directe, que és molt guai, això. És molt guai. Se ve bien? Sí, no? La P de Palau. Vinga. He fet la lletra que m'heu dit de la que ha sigut més ràpida a posar-ho al xat. La Maribel. Molt bé, Maribel. Benvinguda. Vinga, va. Vaig esborrar això que ja s'haurà eixugat. I pintaré amb retoladors. Jo avui he agafat tons així com a molt pastelets, vale? Ja veuré quins colors faig servir. Perquè damunt hi pintarem negre, farem unes coses amb negre. Així com ahir el vam deixar, l'altre dia ho vam deixar només en volum, avui farem una altra cosa, vale? Així preneu coses diferents. Si és que jo tinc quantitat de coses per ensenyar-vos que ni us imagineu. Val? Agafaré 3 colors. A veure, primer vaig a provar si m'agraden aquests 3 colors. És que he agafat els primers que he trobat. I els colors, tema colors, què us dic sempre? A les que sou aquí, que sou alumnes meves, o heu vingut ja a algunes classes i als directes, què us dic sempre? Què us dic sempre dels colors? Que no em pregunteu en quin color ho faig. No m'ho pregunteu. Què us dic? Està entrant molta gent al... Sí, espero una miqueta, va, m'espero. Mentre us l'explico. A veure... Les que esteu aquí, esteu a l'ABC Floral o què? Què esteu esperant? Que són 27 euros, eh? Regalareu flors. Regalareu lletres plenes de flors. Que les inicials de les persones és molt guai. Molt guai. Això que us dic, a vegades, que ens gastem en 27 euros, no? I tu saps els beneficis que t'aportarà això? I t'imagines quan ja controlis... Mira, ha entrat una persona, quan controlis ja que les puguis, jo que sé, pintar amb una samarreta o pintar amb una tote bag, vale? Quan ja controlis més amb pintura o posques o amb pintura acrílica, vale? Amb retoladors posca. Segueixo o què? Regalar-la als teus nets, als teus fills, als teus nebots, jo que sé, 1000 històries. A casa meva tots les tenen, les seves inicials. Vinga, vaig a començar a pintar, vale? Ara entra la Leieta. Leieta, trobes a faltar el Yoquito, no, mi amor? Vinga, pinto
Només utilitzo 3 colors perquè no vull que em toquin els colors, vale? A veure, que vaig a veure qui ha entrat, que no ho he dit. Ah, sí que ho he dit, no? La Luz, ara ha entrat la Luz. Vinga, som-hi. Avui, aquests dies he estat una miqueta més baixeta d'energia, avui estava una miqueta millor, ahir estava millor, però coses que passen a la vida, que no podem controlar, val? I en el dibuix passa igual, no vulgueu controlar. Ara el que heu de fer és... Ai, que tinc un esternut, perdó. Ara el que hem de fer és que els 3 colors, com que fem 3 colors, mai es tocaran, vale? Tingueu present això. Que voleu que es toquin? Es toquin. Voleu fer 2 tessel·les d'aquestes quadrícules juntes? Doncs no passa res. Com si ho voleu fer tot d'un mateix color, podeu fer el que vulgueu. Vale? Sempre fas coses noves. Tu no ho sents? Doncs todos pegan. Eso, molt bé, Emi, molt bé. Alumna aplicada. Sí, que posem el color que vulguem, que sempre quedarà bé, vale, que tots els colors combinen, vale. Ja has comprat el curset de les lletres i t'encanta. Sí, l'ABC Floral, gràcies. Quins retoladors són? Aquests retoladors són... Una companya de feines jubila li ha fet la seva inicial floral i es va emocionar molt. És que en sèrio? En sèrio m'està... Jo sé que passa això, vale? I es va emocionar per la lletra i perquè li fessis tu, que no li compressis qualsevol cosa que haguessis trobat. Bueno, qualsevol cosa no. Segur que igual li va regalar alguna cosa i vas pensar en ella. Però el valor que ella li va donar a aquesta lletra, veritat? Oi, de veritat que em fa molt contenta aquest missatge, perquè això és fantàstic. I les vegades que faràs aquest regal, ja veuràs. Ja veuràs les vegades que faràs aquest... Ai, aquí no, aquí he de posar rosa. Ara veureu que aquí, quan tinguem aquestes quadrícules pintades, els hi posarem unes... Lleieta, surt d'aquí, carinyo meu. Quin vent, aquí Valls fot un vent. Jo sóc de Valls, per si algú que no ho sap. Algú és la primera vegada que apareix per aquí en un directe meu, de les persones noves que esteu entrant a l'Instagram aquests dies. És molt guai el que està passant, que us agradi tant la postal, bueno, la postal l'avet aquell. Aquí ha quedat una miqueta així, però no passa res. Aquí el pintarem rosa. Aquest no, aquest el pintaré rosa, que si no quedarà massa igual, vale? Veieu? Rosa... Aquests són uns retoladors Tombow, que són de... però podeu fer com vulgueu. Tu ets nova, Alicia? Hola, benvinguda. Doncs benvinguda. I com has aparegut aquí? Has vist el reel? Tu és la primera vegada que veus el directe? I per què? Heu aparegut perquè heu vist el reel de la Bet o què? Val? A veure si puc fer... Estigueu atentes, apunteu-vos a la newsletter, que a partir de la setmana que ve, no, a partir del desembre passaran coses molt xules, vale? Així que estigueu atentes. I t'ha agradat el que has vist? Les que sou noves, esteu dibuixant o no? Perquè ho he dit al WhatsApp. Molt bé, gràcies. Vinga. Vale? I ara pintarem amb el groc aquí. Aquí posem una miqueta, aquí la miqueta del lila que ha quedat. Vinga, i ara ja veureu que ara farem màgia, que és quan quedarà xulo. Veieu? Que això és el mateix. Sí, molt què? T'agrada? Ah, t'ha agradat el que has vist molt. Vale, perfecte. Te engancharàs mucho. Te tinc el correu, molt bé. Val, mireu, aquí, veieu que vam fer això? Veieu que és el mateix patró, bueno, més o menys? Aquí hem fet el mateix, però aquí no li farem aquest volum que li vam donar aquí. No ets molt patata, això no ho diguis. Per començar, a les meves classes, a veure, què dic jo sempre a les meves alumnes? Què dic? Aquí que hi ha un munt d'alumnes meves, què dic?
primer que tot, que t'has de parlar bé i que saps dibuixar, perquè quan eres petita dibuixaves. Que no te'n recordis no vol dir que no ho sapiguessis, perquè tota la canalla és creació pura. Val? Ara el que farem aquí, mireu, farem. Vaig a baixar, és que no puc baixar més, ho dibuixo i després us ho faig. Mireu, comencem aquest perquè es veurà més. Dibuixem, no ho dibuixeu al centre, dibuixeu en un costat. Aquí. Vale? I ara el que farem? Li farem pètals, fins a arribar al final, vale? Aneu girant el full, si us convé, i ja veureu què farem ara. Així. Veieu que la lletra i la... Vale? Tenim una flor que ha entrat dintre el requadre, el que hem marcat. I ara el que farem? Pintarem tots aquests espais. Això també podria ser una lletra de l'ABC floral, però aquesta només la tindreu aquí a l'Instagram i ja veurem si deixo el vídeo gravat. Vale? O sigui, si estàs veient el replay estàs de sort. Vale? Posa ABC i rebràs la informació. Vale? S'entén el que hem d'anar fent? Doncs el que hem de fer és que a cada requadret si després hi volem posar... Això és entretingut, són d'aquelles coses entretingudes que calmen la ment, el rum-rum mental, les merdes que t'han passat avui, a la feina, amb el cotxe, saps? Amb el fred. Vale? Veieu? Els pots fer tots o els que et vinguin de gust. I el que farem serà que a cada tassaleta hi podem posar, per exemple, aquesta la faré aquí. La faré aquí. Vale? I aquesta quedarà com a més llargaruda tota. Vale? Aneu-la canviant de forma, que això és lo xulo. Aneu variant coses. Aquí, com que no s'acaba, doncs, va fins allà. Jo vaig girant el paper perquè si no, no sé dibuixar. Que bonic, clar, és que aquí veuràs coses molt boniques. I si vas a l'ABC floral, encara més. Vale? I aquí, una altra. Vale? Ho estic fent així jo d'esquillevi, que estic dibuixant fatal, però la idea és que ho aprengueu vosaltres. A mi no m'importa que avui no em quedi com me quedaria si estigués jo concentrada en el meu flow, amb la meva calma, perquè avui l'important aquí sou vosaltres, que aprengueu a fer-ho, que tingueu recursos. Jo us dono recursos perquè aprengueu a fer coses, vale? Mola, clar que mola, si és que... I amb un retolador, un llapis i una goma. Vale? Aquí saps què? N'hi faré un altre, que si no me quedarà com molt així, em quedarà molt negre. Vale? Ho estic pintant de pressa perquè si no estarem fins demà aquí a la nit i no es tracta d'això. Vale? Bueno, a veure, els que esteu aquí dibuixant, ja esteu totes a l'ABC floral o què? O encara hi ha algú que no? Molt malament, No sabeu el que us esteu perdent. És un gran curs a un mini preu, que és el que dic jo sempre. O sigui, dona't permís per fer-ho. Mira, aquí faré així. Aquí la faré aquí, vale? Com si estigués tallada. Vale? I... Vale? S'entén? Mira, ha entrat una persona més. Anem a mirar qui és. Les que no sou tecnològiques, no patiu. Si no teniu ordinador, ho podeu fer des del mòbil, que hi ha una aplicació que va superbé. Vale?
Jo us puc ajudar si teniu algun problema, no patiu. I si no, el que sempre us dic, a vegades que la tecnologia no us freni per fer les coses, perquè si no cada vegada us quedareu més enrere, i això evoluciona moltíssim. I el que heu de fer és demanar ajuda, perquè segur que vosaltres durant tota la vida heu ajudat a tothom del vostre voltant. Vale? Mira, acaba d'entrar. A veure, aquesta... No, a veure. Ha entrat l'Alícia. Molt bé, Alícia, benvinguda. Ha entrat una altra... A veure. Ha entrat l'Alícia. Ha entrat l'Alícia, també. I... No, ja està, no ha entrat ningú més. Vale? S'entén el que hem d'anar fent? Ho veieu? No, no els has de treure tu els comentaris, carinyo, jo no els puc treure. Tu hi ets i ho recomanes moltíssim. Rosa, no els puc treure els comentaris? Sí, tornarà el Nadal, no pateixis. Això més cap allà, al desembre començarem amb el Nadal, no patiu. Sí, Maribel, sí, l'he rebut, bonica. Gràcies. Benvingudes a totes les que esteu entrant. Vale? Els comentaris els has de treure tu, no sé si es pot, O sigui, jo no puc treure això. Què és l'ABC? Mira, Bet, escriu ABC, igual que has escrit aquí, bueno, jo crec que ara t'arribarà perquè no hi has escrit ABC, i ho veuràs. És un curs, un gran curs a un mini preu. Són 27 euros si tens, mira, tens 6 vídeos per fer lletres com aquestes, inicials, tots els recursos, i després tens, mira, aquestes, tens tots els recursos, tens 27, tens un PDF amb les 27 inicials pintades per mi, sí, o si vols amb un quadret, amb uns sí, amb uns no, com vulguis. Tens les 27 lletres il·lustrades per mi amb un PDF perquè et puguis inspirar o perquè les puguis regalar, les puguis imprimir, el que tu vulguis. Vale? Aquesta la faré tota seguidet aquí, mira que mona. Vale? Les tasseves es fan perquè marqueu els espais, vale? Que està bé que quedi així. Que les vols fer totes? Totes. Que no? Que no. Que les vols decorar més després? Mira, per exemple, aquesta també la podríem decorar una miqueta així, que també quedaria xulo. Vale? Li donem una miqueta més de vida a la lletra, a la P. Vale? Apuntada, Luz, ja t'he vist. Benvinguda, Luz. Jo és que estic mal posada aquí, o sigui, estic dibuixant així com puc, perquè veieu? Però veieu, aquí és que trobareu molta inspiració, les que sou noves encara. Mireu. Bichonets, peixos, no sé. Tinc molts blocs d'aquests perquè puguem fer moltes coses, val? Som-hi! Aquí un altre, vinga. Podeu fer els pètals més gruixuts, els pètals més prims, sí, com... No importa que quedin flors com a deformades, és la gràcia, vale? Que us arribin fins al final de la tassaleta, vale? Sí, el deixaré gravat, però espavileu a fer els vídeos perquè no els deixaré per sempre, vale? Espavileu a fer els directes perquè no estaran per sempre. De tant en tant vaig esborrant algun, vale? Però escolta'm, no depengueu dels vídeos perquè jo, m'agafa èpoques que faig molts vídeos i èpoques que no. Si entreu al racó, si entreu a l'ABC Floral, tens 6 vídeos per fer, per repetir del dret, del revés, totes les inicials. Vale? Mira, ha entrat una altra persona. A més, sabeu què us dic? Marta, és que jo no sé què. No tinguis por. Por a què? Et pagarà el paper? Et pagarà el llapis? Et pagarà? Es rebel·larà contra tu? Fa una gràcia, com dius que a mi em fa por. Por de què? De no fer-ho bé. I què?
Ho faràs bé, ho faràs bé. A més, no és que ho faràs bé, és que et farà bé, que és lo bonic de tot això, que et farà bé. S'entén? Et farà bé, i és lo xulo d'això. Ja estàs al curs, sí, molt bé. Tu no tens tanta imaginació. Bueno, però és que la imaginació, escolteu-me, la imaginació, benvinguda a Asun, has entrat ara. La imaginació es va exercitant i a mesura que vas tenint recursos van sortint sols, d'acord? Perquè veuràs una cosa, veuràs unes altres i va sent com un puzzle, ¿vale? Acaba d'entrar una altra persona. I va sent com un puzzle que tu al teu cap vas agafant idees. A veure, Margarita, ja t'ho dic, com pots saber si està ben fet? Si alguna no us entra, m'ho dieu. Sabràs si està ben fet si t'ho han cobrat, ¿vale? Però jo ara miraré. A veure, Margarita, ha entrat l'Anna. Margarita, no ve cap Margarita. També ha entrat la Joana, que no l'havia vista. Juana. I aquí? Aquesta també no l'havia vista. Susana. Ai, doncs m'he despistat. Pareu-se un moment, que et busco. No posis el teu mail ni poses Marlene. Que m'he despistat, Perdoneu, les que no us he anomenat. A veure, Marlene. És que tinc aquí un munt de... Ha entrat la Marlene. Ha entrat... Qui més ha entrat? Margarita, a veure si hi ha una Margarita. Maria Magdalena. Qui més ha entrat? La Cristina. Vale, qui més ha entrat aquí? Aneu fent mentre, vale? Jo repasso això. Si trobo a la Margarita, no m'has dit? Si no t'ho haguessin cobrat i vols entrar, després m'escrius i ho mirem, vale? La Margarita és l'Àngels Margarit. Vale, espera, que miro. Espera, que ho vaig a mirar en un altre lloc, ho miraré més bé que aquí el correu electrònic. Un moment, Aneu fent les floretes, vale? Jo si l'acabo bé, si no també. Ara ja sabeu el procés, en definitiva. És el mateix. Aquí, per exemple, aquí, si podeu posar tot de piquets. Vale? Espereu, que vaig a mirar si entra la Margarita. A veure, des que estem aquí en el directe. Anem a mirar. A veure, 27. A veure, aquí, on t'ho tinc, això? Un moment. Que havia parat l'ordinador. M'està agafant una 7, ara? Ho aneu fent, no? Us ho faig així perquè ho vegeu. Queda bonic, A veure, on estàs? Espereu que m'he perdut ara aquí. La plataforma Hotmart és una plataforma que és super segura, és tan segura que a vegades no deix ni comprar. Ves què et dic? Vale? A veure, mentre estem aquí en el directe. A veure. Des de 2:15, no? A veure, aquí. 26, 35... A veure, la Montse, la Vicky, la Núria, la Maria Teresa, Aitana, Marga, hi ha una Marga. No, això és d'ahir, això és d'ahir. Ai, no, espereu-se, m'ho aclareixo, espereu-se un moment. 21... Sí. La Marlene, la Maria Magdalena, la Cristina, la Susana, la Juana, la Montse, la Yolanda, la Núria, l'Àngels Margarit. Vale. Ets tu, no? Perfecte. Doncs sí. Sí. Has pagat amb targeta, perfecte. Es pot pagar amb PayPal i targeta de crèdit i també per transferència, vale? O sigui que el que vulgueu. Vinga. A veure, que acaba d'entrar una altra persona. La Margarita us vale, doncs ja està, Margarita, ja està aclarit, vale? Solucionat. Seguim? A veure, que acaba d'entrar una altra persona. Una altra Anna? Sí, una altra Anna. No dic els cognoms perquè... Vale? Les últimes han sigut l'Asun, l'Anna i l'Anna. Vale? Doncs benvingudes.
us encantarà. Vale? Dins, molt bé, Anna. Benvinguda, ja t'he vist. Pues això aquesta lletra que veus aquí, això no és res. Amb el que hi ha dintre. No és res. És xula aquesta, Que no l'afegeixi i la tingueu allí les meves alumnes, vale? Perquè m'ha agradat. M'ha agradat. També és com un dibuix meditatiu, no? Que no hem de pensar gaire. Ja està creat en pic el fem. Vinga, benvinguda. A veure qui ha entrat ara. A veure, que vaig a mirar, que així ho veig més bé per aquí. La Izaskun, benvinguda, Izaskun. T'has equivocat? No, no hi ha equivocacions, vale? És un procés. Per anar-nos bé. Com que t'has equivocat? A veure, aquí representa que hi hauria el botó aquí, val? Per tant, només farem pètals com si hi hagués el botó aquí, val? Fem així. O si algun... Me penso que el gos està menjant el pinso de les gates. En aquesta gossa jo no sé què he de fer. M'està donant una mala vida, aquesta petita, amb el gran cos que jo tenia. A veure, que me l'estimo molt, però mare meva, quina paciència he de tenir. Vale? Aquesta quedarà com si fos tallada. Vale? Què fas? No els pintis, aquests d'aquí no els pintis. No els pintis, deixa'ls sense pintar. No? A veure, vaig a mirar la gossa un moment, mentre es feu. Que s'està menjant el pinso de les gates. Escolta'm tu. Passa, vine amb mi. Vinga, estigue't aquí amb mi. No te mengis el pinso de les gates. No te mengis el pinso de les gates. Mira, aquesta d'aquí vale? Anem fent o què? Seguim? Ja tens l'accés. Molt bé, Natàlia. Aquest també t'agradarà, de dibuixet. És xulo, no? Aquí la farem tota sencera, aquí al mig. Vale? Ja tens accés. Com que tens accés? I has fet molts quadradets. Bueno, doncs has de tenir més paciència si has fet més quadradets. No t'entenc, Natàlia, què em dius? La Natàlia és superalumna meva. Totes sou superalumnes meves, però la Natàlia fa molt de temps que està amb mi. Vale, molt bé, demà t'agafaràs un ratet per tu, perfecte. No t'entenc, Natàlia, què em vols dir que ja tens accés? Si tu vas entrar ahir, no? Que no tenies accés, no t'entenc. Però si tu ja tens altres cursos, has d'entrar pel mateix lloc. Vale? Anem pintant? Ens fem companyia? Mentre pintem, ens relaxem? Val? Si estàs veient el replay o has entrat ara aquí per casualitat, poses ABC als comentaris i rebràs la informació de l'ABC Floral, que és un gran curs a un mini preu. 27 €, que a vegades te'l gastes amb una xorrada, amb 2 espelmes que et duren 2 dies. Val? I això ho tens per sempre. Que no ho he dit, l'accés el teniu per sempre. No caduca, vale? Un afegitó més. Ja veureu quins regalos fareu a partir d'ara amb totes les lletres que aprendreu a fer a l'ABC Floral. Vinga. A veure si donem la benvinguda a algú més. Jo ho estic fent així una miqueta de pressa, Vull dir que ja sabeu que a mi no em preocupa. Jo ja sé el que sé fer. Jo el meu ego d'artista el tinc molt treballadet. I el que vull és que vosaltres gaudiu amb tot això. I ja veureu les creacions que estan dintre, que són una passada.
Vale? Digue'm. Ja ho mirarem, Alicia, no pateixis. Deus haver clicat alguna cosa que no és, jo ara mateix t'ho torno, no pateixis. I demà tens el reembolsament, d'acord? Ara ho mirem. Vale? No t'amoïnis. No us amoïneu, que veia, jo sóc una persona accessible, sóc de carns i ossos, estic aquí darrere. No sóc una intel·ligència artificial. Vale? Sóc una persona molt honesta i segurament ha passat això, que has clicat alguna cosa de més, perquè les plataformes aquestes ja ho fan, això. T'ofereixen més coses. Vale? Ara mateix... No passa res, ara li tornarem i ja està, perquè deu haver clicat alguna cosa més. Ara ho mirem. Vale? Ara ho mirem. Un moment, deixa'm mirar aquí. Vinga, ara ho veuré, això d'aquí. A veure... Ara ho mirem. Si és que a més, mira, aquí, ja ho veig, Alicia, ja ho estic veient. Mira, ara mateix t'ha fet la devolució, vale? Has clicat un e-book que hi ha aquí, que de l'any passat que vaig fer, que és un PDF que també hi ha tot ple de floretes per dibuixar. Pues ja ara te'l torno, ja està. Reembolsar al comprador. Ja està, cap problema. Aquí en vivo i en directo. Vinga. Ara rebràs segurament un correu dient-te que ha estat reembolsat i l'altra cosa que tens aquí. Vale? Una cosa que valia 7,77. Vale? Reembolsar al comprador. Vinga. Segurament ho rebràs demà, el reembolsament. Si no ho rebessis m'ho dius, però en principi ho rebràs demà. No hi ha mai cap problema de res. A més, que hi ha uns botons allí que tu pots demanar tu mateix el reembolso, vale? No patiu per res. Vale? Ja està, Alicia. Solucionat. Vale? Solucionat. Ara segurament vés a mirar que rebràs el botó mail. I si no, doncs m'ho dius i ho aclarim, no pateixis. Vale? Vinga, aquí la faré aquí al costat, aquí. Aquí faré aquí. Així com a més llargaruda. Així com a més estranya, aquesta. La faré rara, aquesta, així. Inventeu-vos coses. Vale? Molt bé, acaba d'entrar una altra personeta bonica, que gaudirà molt fent flors. Sí? Ja està aclarit, Alicia? Molt bé, Eulàlia, no passa res, ja la veuràs. Ara ha entrat la Núria. Després de l'Izaskun ha entrat la Núria. Avui sabeu que me va molt bé aquesta estona. Molt bé me va. I a vosaltres, com us va? Com teniu el cap, ara? Leia, deixa'm estar. Algú vol una gosseta? Per favor. L'estimo molt, però és que de vegades, en sèrio, És que jo estava massa ben acostumada, que vaig tenir un gran gos. El gos de la meva vida. Vale? Però no passa res, aquesta també l'estimarem molt. Que va ser que m'he de cobrir de paciència. Núria, has entrat? Ets tu la que ha entrat? Núria? Sí, has sigut tu. Alicia, ja ho tens aclarit, no? Segurament demà ja t'ho retornaran. A la targeta ho tindràs una altra vegada posat, vale? No t'amoïnis per res. Deus haver clicat alguna cosa que tinc jo més per aquí. Això les plataformes ho fan, però jo sempre us torno el que no voleu. No passa res. Veia? Aquesta ha quedat rara, però no passa res. Està xula, també. Tu tens els gossos grossos. Jo també sóc de gossos grossos. Vale, faré aquesta d'aquí. Vinga. Mira, ja portem una hora, però bueno, primer hem estat parlant.
Tu has de pensar com ha sigut el teu dia i com serà el teu dia després d'aquesta classe. I això ho podràs tenir... Bueno, aquesta classe, d'aquest directe. I això ho podràs tenir molts dies de la teva vida. Perquè, a més, és per sempre. I és que aquest contingut no te l'acabes. Mira, acabo de rebre un missatge que em diu: Perla Juliol, avui t'he descobert i et dono les gràcies. Doncs benvinguda. No sé si estàs aquí o... Vale? I encara hi ha algú de les que sou noves? Aquí que m'heu descobert avui amb aquest reel tan xulo que he fet, el de l'arbre. No, mira que em faig de coses, I costa, d'arribar a la gent. El que heu de fer és ajudar-me. Si us agrada tant els que es faig, pinten amazòniament, no veus, mira, veus que també en tenen rellots? Ho veus? A mi m'agraden molt aquests rellots dels rotuladors, vale? El que heu de fer les persones que esteu aquí, que us agrada tant que faci els directes, que faci els continguts, que us agrada tant el meu compte, els meus reels, les meves coses, el que heu de fer és ajudar-me i fotre'm un cop de mà i compartir el meu compte, enviar-lo a les persones que creieu que els hi puguin agradar, vale? Perquè no siguem 30, ara no sé quants seguidors tenim, 33.000, sinó que arribi a 100.000 persones, vale? Que és possible. Mira, acaba d'entrar una altra persona. Ho sabeu que és possible, no? Que pugui arribar a 100.000 persones, us imagineu? Que xulo seria. I apunteu-vos, les que sou noves, apunteu-vos a la newsletter, ho teniu al perfil, perquè així no us perdreu de res. També tinc un grup de WhatsApp VIP, que sempre aviso d'allí de totes les coses que faig, perquè no us perdeu res, val? Queda bonic el rosa i el groc. A mi el rosa... Mira, és com els colors que he fet a l'arbre, no? Que he fet rosa i groc per sortir una miqueta del Nadal vermell i verd. Vale. Vinga, ja està. Teniu algun dubte sobre la segona vegada? Ah, molt bé. Fet. Fet què? Has acabat la lletra ja, Marta? Ah, no, que t'has apuntat a l'ABC floral. Mira, aplaudeixo. O com es digui, mira, Cesca, si te'n vas al meu perfil, és tan maco tot que estic enganxada. Molt bé, benvinguda. Després t'apuntaràs a tot, genial. Al meu perfil, a dalt, veuràs que allí te pots apuntar, vale? Puc ensenyar l'arbre un moment? No, l'arbre el tens amb un reel que he fet. No el tinc aquí, perquè no sé ni on està aquella postaleta. No puc ensenyar perquè no sé. L'heu de mirar en el reel que he fet, en el vídeo últim que s'ha penjat avui. Vale? Vale? Si no, m'escriviu per WhatsApp i jo us enviaré el link de la newsletter o el que convingui, vale? Ai, per WhatsApp, m'escriviu per privat i jo us contesto sempre. Si no us contesto, insistiu, acostumo a respondre sempre. El que passa que cada vegada hi ha més gent però està guai. O sigui, feu el favor d'ajudar-me i compartir les meves coses, els directes, compartir els reels que us agradin, perquè tothom dibuixi. Perquè si tothom dibuixés, el món seria més bonic. Vale? Avui només mires, vale? Després n'hi ha que diuen que foto rotllos. A veure, clar que foto rotllos. Què he de fer? Dibuixar sol? No, us he d'explicar coses. Leia, sisplau. Ara tinc la Leia enganxada aquí al peu. Està nerviosa? Està nerviosa, ja sé per què, però... Mira aquesta que quedarà bonica. Aquí, veieu? Vale, demà ho faràs. Sí, ja sé que has entrat. Gràcies, en Gràcia. Vale, perfecte, clar que sí. Cada cosa al seu moment. Tu has comprat però no et deixa accedir? Izaskun? A veure, t'ha arribat un correu electrònic, vale? Amb la factura, i llavors t'ha arribat un altre correu amb l'accés, i t'ha arribat un altre correu amb el meu nom,
del meu nom, no? De Can Hippie Home. Aleshores, el que has de fer és entrar al link que et posa, posar una contrasenya i el mail amb el que has comprat, i llavors podràs entrar. Si no m'escrius, que t'ho tornaré a explicar. Vale? No hi ha problema. Hi ha més de 600 dones dintre, o sigui que tu no seràs la que tindràs problemes, d'acord? Per això no patiu, perquè jo aquest curs el vaig obrint i tancant, i em dieu, per què l'obres i el tanques i si és online que es pot fer sempre? No, ho faig perquè accioneu. Avui estarà obert fins a les 12 de la nit. Vale? Perquè si ho deixo obert sempre, ja ho faré, no ho acabes fent mai. Vale? A veure. No, el que has de fer és seguir-me. Igual no em segueixes per això, vale? HMP, no sé, jo sí, tothom m'escriu. Me segueixes? Perquè igual no em segueixes i per això no et deixa enviar-me missatges. No et deixa. Has posat contrasenya, no et deixa. Bueno, no pateixis. Has posat el correu ben posat amb el que has comprat? Repassa això, sisplau. Que segurament és una xorrada de no res. A vegades ens equivoquem, o que hagis comprat amb el correu correcte. Que això també, a vegades us equivoqueu a l'hora de fer la compra. Però si has rebut els mails és que l'has posat bé, vale. Així em callo. Mireu aquesta, veus que fa així com a forma de triangle? Si em segueixes, doncs no ho sé. No sé què pot haver passat perquè no et deixi escriure en correus electrònics. En missatges interns per Instagram. Jo no ho tinc capat a ningú. A més, si a vegades sí que he eliminat gent perquè no tinc per què aguantar segons quines coses, vale? Ja sabeu coses que passen a vegades quan la gent s'exposa. Però no em podries veure de cap manera perquè el que faig és bloquejar a gent que diu, bueno, que jo passo, això és casa meva, faig el que vull i dic el que vull i faig el que em sembla. Vale? Has venit tu aquí a casa meva a dir-me el que he de fer. O sigui que no, que segur que és alguna cosa, no sé què pot ser. Vale? Has fet un mix de doodle? Sí, he fet un mix d'aquest i un mix d'aquest. Molt relaxant, veritat? Home, hem arribat un moment que érem 200 persones aquí, Vale? Està guai, no? Ha quedat xulo. Aquesta la farem així llargaruda, també, aquí al mig. On estareu amb el fred que fa? Allò que a casa dibuixant. He fet servir, a veure, avui el negre. Mireu, escolteu, sempre us dic, jo us ho explico, però no us fixeu tant amb el què, sinó el que heu de fer, ho heu de fer i punt amb el que tingueu. Després, si no us van agradant les coses, ja... Mireu, aquests són retoladors, aquests són de la marca Lira, aquest és de la marca Lira, i són retoladors d'aquests que es fan fer servir pel lettering, vale? Que són també per il·lustrar, no serveixen a més per lettering. I aquí té punta de retolador normal, veieu? I aquests són de la marca Tombow, tinc de diferents marques, ¿vale? Si lo haces tantos cuadritos, bueno, ves fent tranquil·lament. Ja has acabat? Com que has fet? Has acabat la lletra? Molt bé. Ets inspiració hippie, xulíssima. Sí, soc hippie. M'agradaria ser-ho més, hippie? Bueno, de fet, jo visc al camp, vivim al camp, enmig del no-res, tenim energia solar, tenim un pou propi, o sigui, una mica hippie sí que som, vale? No vol dir que no m'agradi anar a la ciutat, m'agrada molt anar a la ciutat, però per viure-hi no podria. Quina diferència trobes entre el lila i el Tombow? De preu, primer que tot, Natàlia, de preu. Tu també has acabat o ho fer més bé que jo, com que no callo? Jo he fet jota i tots són triangles, bueno, no passa res. Els Tombow són de més bona qualitat. Els Lira, la punta, sobretot amb el lettering, se'ls hi fa molt bé més aviat, Però bueno, també van bé, i per pintar
no cal que us compreu si els heu de fer per pintar o per fer-los servir com a aquarel·lables, mireu-vos el reel aquell que he fet de la fulleta de l'Abacus, perquè sabreu per què serveixen aquests retoladors també, vale? I si els has de fer servir per pintar, Natàlia, fer servir-los, els lires són suficients. Si els has de fer per lettering, jo et recomano els Tombow, vale? Pues sí. Ah, mira, que em falta aquesta d'aquí. No entrarà ningú més a l'ABC? Floral? Natàlia, ja l'has vist? A veure què has dit. Uf. El corrector. Ah, t'escriu malament. No passa res. Tu també has acabat? Heu fet més via que jo? Acabo de rebre la factura de l'ABC, clar que sí. Ah, molt bé. També van bé els Stanley d'aquarel·lables. A mi m'agraden més. Per fer lettering no m'agraden tant. Ah, Marta, si acabes d'entrar ara, no? Si t'he vist ara, a veure, 21. Sí? Molt bé. Et dius Marta? Tana? Te diuen Tana Piscis? Sí, van molt bé els aquarel·lables de l'Stanley, però a mi per lettering no m'agraden tant, ¿vale? Però bueno, això és una qüestió de gustos. Cada un ha d'anar trobant les seves coses. Jo us recomano i us explico el que jo faig servir i el que a mi m'agrada. Les que esteu en els meus cursos també apreneu coses de materials i tal, ¿vale? Pues avui hem fet una lletra florida, molt florideta, des de la calma, des del que a mi em costa, que és la paciència. Les que sou alumnes meves ja ho sabeu, que per mi fer això és... perquè jo soc més barrip-barrap, de dibuixar de diferent manera, ¿vale? Ni millor ni pitjor, diferent manera. Tot està bé. Sobretot, penseu en el que esteu fent, tot està bé, ho has fet tu, amb les teves mans. ¿Vale? Què fas, Leia? Hosti, que pesada ets. Què fas? Ara vols sortir? Doncs ara t'esperes. En sèrio? Els Oholwood aquarel·lars també funcionen molt bé. Aquests no els he provat, val? Et dius Tana? És que com que hi ha una Marta que ha entrat aquí ara... Tu has entrat, Tana, també? Com et dius que et dius? Tana? Aquí no hi ha cap Tana, Que jo veig aquí no hi ha cap Tana. Quan has entrat, Tana? Bueno, si has rebut la factura és que estàs dintre, a veure. Cap problema. Vale? Espereu, que vaig obrir la gosseta. Ai, Déu meu senyor, quina paciència que tenia. Ara acabaré aquest tros d'aquí perquè així estarà tot ja i així quedarà definitiva. Vine, vinga, passa la lleta. Passa. Ara no vols sortir. En sèrio? M'estàs fent agafar calor, Estàs aquí amb mi, vale? Estic contenta que estiguis aquí amb mi. Vale? La teva gossa s'escola... Doncs, filla la meva... No surtis, Leia, amb el fred que fa. Ai, Déu meu senyor, de veritat, I aquí li faré com si estessin... És que si la deixo sortir, se me menja el pinso de les gates. En sèrio, Que m'hai d'enfadar amb tu. Que m'hai d'enfadar de veritat. Has tornat a agafar aquesta mania lletja. S'ha acabat. Ara feia dies que no ho feia i ara ho torno a fer. En sèrio? No sé. Bueno, avui és que està nerviosa per una altra cosa. Vale? Bueno, ja està. Ara giraré la càmera, ens despedim i espero que ara quan acabis el directe, totes les que has matinat, molt bé, bona nit, bonica. Inés, totes les que heu posat a ABC, els vostres missatges privats tindreu allí com accedir-hi, ¿vale? Us ho mireu bé, allí està tot ben explicat a la pàgina. Si teniu cap dubte m'escriviu i avui estaré pendent fins a les 12 de la nit per si algú té algun dubte, algun problema, alguna cosa, ¿vale? La Izaskun que no podia accedir, després ho parlem, ¿vale? O demà, quan puguem, ¿vale? Ara el que heu de fer? Què heu de fer quan acabeu? Posar, signar-ho, posar la data. Val? Recordeu sempre això, les obres s'han de signar.
Posar-hi el valor. Ho he fet jo, amb les meves mans. Estic orgullosa. Hagi quedat com hagi quedat. El bonic és el procés que... Vale? Val? Lo important és el procés, no tant... Aquí no... Mira, aquesta no la vaig signar, vale? Avui quin dia són? 21, no? 21 de novembre. Vale? Jo aquí la posaré aquí perquè llavors aquí escric coses i tal. Ha quedat xulo, no? Bueno, ja ho signaré després. Em giro, em despedeixo i per si algú encara té alguna pregunta de l'ABC floral, doncs estem aquí un momentet. Espera que et giro la càmera. Bueno, us agrada o què? Ha quedat bonic, no? La gràcia aquesta dels nervis també li queda xula, més que si ho haguéssim deixat en pla. Al veure que t'ha quedat tan bé, clar que sí, és que sou unes descregudes. Jo hi posaria una obra que la de la fulla, no creus? Jo passaria una obra... És que no t'entenc. No t'entenc. Bona nit, Natàlia. Te'n vas a dormir? Bona nit. He de treure això d'aquí. Ho diu aquest trípode. Vale. Ara us llegeixo. Val, doncs... Algú té algun dubte sobre l'ABC floral? Què et frena? No t'entenc això que em dius aquí. Gràcies a vosaltres pel directe. Vinga, bona nit, bona nit. Ombra, no t'entenc. Demà faig, vinga. Demà fas el pagament. Fes-ho avui abans de les 12 de la nit. Igual demà t'ho trobes tancat, vale? L'últim bloc ABC... Benvinguda, acaba d'entrar una altra personeta. A veure, anem a veure qui és. Sí, dona-li benvinguda aquí en directe, que m'agrada molt. Vinga, som-hi. A veure... La Sílvia. Benvinguda, Sílvia. Estàs aquí? Bé, veieu? Ja està, Marta. Ah, ja està, veus? Veus? A vegades us ofusqueu superràpid amb això de la tecnologia. Vale? Ja he penjat a la porta, a la nevera, com tots els dibuixos fets en directe. Molt bé. I escolta'm, i per què t'esperes a fer els directes? El que has de fer és entrar als meus cursos i la porta d'entrada als meus cursos a l'ABC floral. Perquè són 27 euros. A veure, no em diguis que no pots invertir 27 euros amb tu, en fer dibuixos. I no esperar els meus directes, perquè avui hi són, i demà no hi són, i jo aquest mes tindré molta feina i no sé si podem fer més directes, val? Doncs què passarà? No dibuixaràs? Perquè no estàs amb mi? Doncs estigues amb mi, i entra a l'ABC floral, vale? Que per 27 euros fliparàs, vale? A veure, senyores boniques, són tècniques de flors diferents? Sí, mira, que t'ho explico. Judit, mira, aprendràs a fer moltes, n'hi ha 6 vídeos amb diferents tècniques de flors i després tens, mira, veus? I després tens, mira, veus? Després tens també, veus? Després tens, ja ho diré demà, 27, tens les 27 lletres il·lustrades per mi en PDF perquè et puguis inspirar per fer les teves creacions i també per imprimir-les i regalar-les si vols, vale? Vull dir, jo, mentre això no ho vengueu, que jo no ho vegi que ho vengueu, és material que jo us cedeixo, que em feu el que... mira, és que m'agrada molt aquesta tal, ja està. Tu ja estàs, molt bé. Ah, genial! Vale? Amb aquesta tramuntada i aquest fred, aquest cap de setmana acabaràs tot l'ABC floral. Doncs sí. 6 vídeos repartits dins dels diferents blocs i l'últim és un PDF, diu? Sí. Tens 6 vídeos amb diferents lletres diferents, o sigui, diferents il·lustracions d'aquelles lletres, a més de ser les lletres diferents. Crec que hi ha una D, una R, però bueno, això és igual perquè tu la pots adaptar a la teva, vale? I després tens un PDF, bueno, són 2 PDFs que ho he fet amb 2 perquè passés, perquè fos de bona qualitat, on hi ha les 27 lletres il·lustrades per mi. Per això val 27 euros, perquè és 1 euro per lletra, vale? I aquest preu el vaig posar així, mira, aquest preu, el vaig posar així, mira, 27 lletres, 27 euros. Però això pujarà de preu, o sigui que no patiu, ara de moment no, vale?
Aquest any ho deixem així, però l'any que ve ja veurem, o sigui que si ha de ser el teu moment, a veure, acaba d'entrar la Magda i acaba d'entrar l'Anna Maria. Vale? Fantàstic. Benvingudes a les meves noves alumnes. A partir d'ara, només per 27 euros, ja ets alumna meva. Ets oficialment alumna meva. Què et sembla? Vale? Vaig mirant. Algú té algun altre dubte? Són les 11 de... Oh, si són les 11 de la nit ja. Doncs pots entrar fins a les 2. Posa ABC, vale? ABC i rebràs la informació. D'acord? Ara acabaràs una làmina, ja estàs, ara ja estàs. Pagament fet, Anna, a veure, que et veig... Ah, mira, sí, t'acabo de veure, molt bé, sí, ja ho he dit. Magda i Anna. Ara rebràs una factura de Hotmart, que és la plataforma on està. També teniu que a la plataforma teniu, si vas a... Mira, us ho escric aquí, en bac. Si ho vols veure al mòbil o a la tablet, també hi ha l'aplicació. Descarregueu-vos l'aplicació que va molt bé, vale? Ara marxar-lo de l'ABC floral aquí. Posa ABC, ABC, i rebràs la informació. Leia, sisplau, deixa'm estar. Vale? Doncs això és. Qualsevol dubte que tingueu m'escriviu per Instagram, ja us contesto, o m'envieu un correu electrònic, o el que sigui. Avui semblo la boja amb aquests pèls, però bueno. Benvinguda, a veure qui ha entrat ara. Tu has posat ABC i no has rebut res? Els teus missatges, no el mail, els missatges interns. Vale? Alicia Muñoz, comenta-li a la Marta. Què ha passat? Què dius, Alicia Muñoz? Què ha passat, Alicia, ara? Ja t'ha retornat el que havies... No has rebut el mail. No pateixis que ho rebràs. Vale? Si no m'escriu, però segur que ho rebràs, vale? Que no és la primera que ha comprat alguna cosa, doncs no la vol, no passa res. Jo ho torno sempre, vale? Ves els teus missatges... Els teus missatges... La Glòria, l'Assumpció... Vale, benvingudes... Vale. I mira, una noia me va dir un dia, això que ara ho diré, me va dir un dia, Marta, jo t'ho he comprat, igual no ho faig, però només per agrair-te tots els directes que fas d'Instagram. Doncs mira, és allò que se'n diu reciprocitat, vale? Diu, perquè m'ho passo molt bé mirant-te com ho fas, no sé què, no sé si pintaré o no pintaré, però com que dic, vale, doncs moltes gràcies, també igual benvinguda. Estic divina. Tu que em mires amb bons ulls. Ai, que aviat ens veurem! Helena, que guai! Qualsevol dubte, jo estaré pendent fins a les 12 de la nit, que no passi res, que si algú vol entrar i no pot, el que sigui. A veure, penseu que és tan segur que a vegades no deixo ni comprar. O sigui que... Així em comenceu a conèixer, les que sou noves, veieu com explico les coses, us ha agradat el directe, doncs, si us agraden els continguts gratuïts, penseu, mireu, que els meus continguts gratuïts venen, totes les meves, les que poden venen sempre. Doncs imagina't els meus continguts de pagament, d'acord? Així que... Tu, a veure? Tu em vas... Vale, molt bé. Ah, molt bé, gràcies. Doncs ho deixem aquí? Sí. Mira, aquest és el dibuix que han fet. Igual el veus, aquí s'enfoca. Ara faré una foto i el podràs veure, vale? Faré una foto de portada, el podràs veure. Vale? T'ha agradat? Doncs vinga. Som-hi? Ens anem a dormir? Que demà tinc que fer moltes coses. Moltes gràcies per ser-hi. Escriu ABC i rebràs la informació. La que em dius que no l'has rebut, escriu-me que te l'envio, vale? T'ho envio jo. M'escrius, però he de saber qui ets. Vale? A veure. Vaig a veure què em dius que és. Gràcies pels directes. Gràcies a vosaltres. Bueno, escriu-me i et contestaré. Vale? Vinga. Bona nit. Que portem aquí una hora i mitja. Però avui ha sigut com a més elaborat, vale? Però ha sigut xulo també. Bona nit i bon cap de setmana. Fins a les 12 de la nit. Us queda una hora. Va, deixaré 5 minutets més perquè sempre hi ha les que... les despistades com jo, vale? Vinga, adeu.